Com esteu? Esteu bé? Doncs us vaig a contar un secretet ara, si voleu tindre una dentadura maca, sense sarro ni coses rares. Mireu, només heu d'agafar llinosa, veus que això és llinosa? Això és llinosa, que sí? En granet. La podeu mastegar, la deixeu un ratet mastegant a la boca, mastegant, i després la podeu escopir. O podeu agafar en pols, ja, i l'aneu mastegant. Què passa amb això? Doncs, a part que va molt bé per deixar les dents molt netes, se'n va el sarro i deixa les dents molt desinfectades, això després ho pots escopir si vas molt bé de ventre i no tens colesterol i no tens problemes del reumatisme articular. Si tens algun problema d'aquestos, doncs ho prens cap a dintre. Jo ara només ho he explicat perquè sigui només per molèsties a la dentadura i sobretot el sarro, inflamació i després tindre les dents ben netes. Però podeu aprofitar per altres coses. Així que és un curtet d'una informació que us donem perquè us serveixi per a tots. Vinga, fins ara!